Nou curs i noves instal·lacions. L'Escola Viu la Música de Cardedeu dona la benvinguda un any més als seus alumnes, enguany amb una gran novetat. Trasllada la seva seu a Can Serra, on anteriorment s'hi trobava l'Escola de Música Lluís Cullell, que recentment ha tancat les seves portes. El canvi de seu es deu a que estàvem al mil·lenari, teníem espais, els espais que utilitzàvem eren espais que eren aules, durant el dia eren aules que, en funcionament del CEIP, i el que havíem de fer era recollir les cadires i les taules i muntar nosaltres cada dia 4 o 5 sets de combo, no? Clar, això era molt engorrós. En el moment que va sortir la possibilitat d'estar en un lloc, en una seu fixa, personal, que poguéssim tenir una oficina i un espai propi, doncs, clar, hem fet un salt, hem millorat molt, no? Aquest migdia hem pogut visitar les noves instal·lacions que s'harmonitzen al concepte que defineix l'escola. Aprendre música de la manera més entretinguda, tocant en grup. El que necessitem nosaltres són sales, algunes sales grans per poder encabir combos, que els combos són els grups, que hi ha bateria, pianos, guitarristes, i com que hi ha el mateix espai ja tenia algunes sales, sí que les hem pogut aprofitar. Un model d'ensenyament participatiu i transversal que, tot i el canvi de seu, continuarà present a l'Escola Mil·lenari.